sembla, comencem ja. Ja veieu també en pantalla els continguts que veurem avui. Començarem per fer una miqueta dintre de context, molt breument, que era això de la formació híbrida. Continuarem després veient com treballar els diferents tipus de classes o d'aules que tenim equipades amb càmeres i microfonia. Tenim de diferents tipus, depenent dels equipaments que tenen. I el que farem serà veure una miqueta quin és el que podem fer amb elles i com podem fer, i després veure en detall, per un cop vosaltres estigueu dintre de l'aula i hagueu d'utilitzar aquests equipaments, com fer-ho. O sigui, tota la part tècnica també veurem com fer-ho. I per últim, també breument, algunes recomanacions pedagògiques bàsiques. La idea és que moltes vegades pensem que aquest tipus de sessions, que són persones aquí, persones en remot, que el que podem fer és una mica una retransmissió d'una classe magistral, no? Ens fiquem aquí i expliquem la nostra història i ja està, però que en realitat veurem i donem alguna pauta perquè sapigueu que aquestes mateixes tecnologies o eines que utilitzem tenen algunes funcionalitats que fan que podem generar diferents dinàmiques i fer que la classe no solament sigui jo parlant, sinó que ja veurem, pot treballar en grups o podem oferir algun tipus de dinàmica que dinamitzi una miqueta la classe. Molt bé, doncs pel que fa a la formació híbrida, podríem parlar moltíssim, però sí que, per resumir-ho, creem aquests dos grans grups, no? Per un cantó tenim models que s'anomenen models híbrids, en el que hi ha algunes activitats que es fan de forma no síncrona, és a dir, que no són presencials, i altres que sí, que poden ser presencials o síncrones, no? És a dir, que no, encara que no estiguem al mateix lloc, però sí que siguin al mateix moment. Llavors el que fan és que hi ha activitats que es fan depenent d'alguns recursos d'aprenentatge, que els estudiants de forma autònoma poden treballar a casa seva en el moment que ells vulguin, li poden dedicar el temps que necessitin, i després el que fa és que s'aprofita la presencialitat o el fet d'estar en el mateix moment tots connectats de forma síncrona, s'aprofita per fer activitats que aquesta part síncrona sigui un valor afegit, no? Doncs ja sigui per crear debats, per crear activitats en grup, per crear resolució de dubtes, no? Aprofitar el moment que potser hi ha el docent o que tenim potser un expert que hem portat a l'aula, i llavors s'aprofita per això, no? D'aprofitar realment el temps de forma valiosa en el que estem de forma síncrona, i tot l'altre, que potser pot ser més la part teòrica, etc., que es pot treballar de forma autònoma, doncs fer-ho de forma no presencial. L'exemple clàssic és la classe invertida, no? que realment el que fa és això, no? Que hi hagi aquesta part no síncrona, que s'hagi de treballar per part dels estudiants de forma autònoma, i després s'aprofita per fer activitats amb aquest valor afegit de forma presencial. I després l'altre gran grup és les classes híbrides, que són les que ens ocupen avui, no? Que és que per un cantó tenim estudiants que poden estar en presencial i altres que estan en remot. Pel que fa a aquest grup, el que diem, es permet això, que hi hagi persones que estiguin aquí, persones que estiguin en remot. Un altre dels avantatges que també tenen és que podem enregistrar la classe, no? Que és el que ens dona aquest tipus d'aules que tenim amb aquests equipaments, que podem enregistrar tota aquesta sessió perquè després quedi com a material de consulta. La veritat és que enquestes fetes d'estudiants durant l'època de confinament i que es van haver de fer totes aquestes classes de forma remota, una de les coses que més valoraven positivament realment era aquest material de consulta que tenien, ja fos de videoconferències que estiguessin enregistrades o d'altres tipus de vídeos que els docents haguessin preparat per poder passar tots aquests recursos als estudiants perquè poguessin estudiar, no? Llavors, el fet de que fos aquest tipus de vídeo que després poden revisar el moment que els hi convingui, és una cosa que van agrair moltíssim. Després, aquesta modalitat, a nivell d'aquí de la URB, moltes vegades, quan més s'utilitza, no sé el vostre cas, perquè per l'interès que vosaltres teniu avui amb la formació aquesta, moltes vegades venen per titulacions que són màsters. Màsters que potser busquen que els estudiants tinguin aquesta conciliació, ja sigui a nivell personal o sigui a nivell professional, o també la distància, no? Molts màsters que potser estan oberts a que molts estudiants d'altres països també puguin afegir-se i puguin seguir-lo. I moltes vegades és això, no? Se centra una miqueta més en màsters.
I després, les altres, que és el cas que ens vam trobar aquí, és per complir normatives en el cas, per exemple, de quan tota la pandèmia. I, de fet, tots aquests equipaments que hi ha en aquestes aules es van instal·lar just en el moment que ja es començaven a obrir, que ja podien vindre estudiants aquí, però que hi havia restriccions, no? Restriccions del percentatge d'estudiants que hi podia haver dintre d'una aula segons la mida que tenia. Llavors, aquí entra una miqueta el risc, no?, de dir, ostres, si algú de vosaltres ho va fer llavors, i pensar, ui, allò que vam fer en aquell moment, no?, que vam fer aquelles classes, que ho vam passar malament, que no va funcionar, que costava molt fer-ho, no? I és com que entra una miqueta en pànic de dir, justament, l'experiència que vam tindre llavors no va ser gens positiva, no?, i a la que vam poder, vam tornar un altre cop a recuperar la presencialitat. Bueno, dir que durant la pandèmia tampoc es pot considerar que vam fer una modalitat virtual, no?, sinó que el que es va fer va ser tot allò que fèiem de forma presencial, ho vam haver de transformar i d'un dia per l'altre passar-ho a fer-ho tot en remot, no?, fer-ho tot. I la majoria de vegades es va convertir en videoconferències, que el mateix que volíem fer a l'aula i que volíem explicar a l'aula, directament ho fèiem a través de videoconferència, no?, amb les dificultats que tot això suposa. Llavors, insistim que això no es pot considerar que sigui una modalitat realment híbrida, no?, o una modalitat que sigui virtual, sinó que simplement se li ha donat el nom aquest de docència remota d'emergència, que realment és això, no?, agafar el que estava fent en presencial i directament ho passo a través de videoconferència. Com a modalitat híbrida o virtual, entenem que el que hi ha d'haver és no només el canvi aquest tecnològic, sinó també el metodològic, no?, de que s'ha de planificar molt bé l'assignatura, s'ha de planificar molt bé quins són els recursos d'aprenentatge que facilitem als estudiants, amb la idea que després, encara que ho estudiïn de forma autònoma, tinguin la capacitat després de crear i de fer les activitats que també hem planificat pensant que és una modalitat virtual, no? Canviant els sistemes d'avaluació, la comunicació, evidentment, canvia molt, no?, de tindre la comunicació a l'aula, que no ens veiem en cap moment de forma presencial, llavors hem de planificar com serà aquesta comunicació, tant entre estudiants i docents com estudiants entre ells, no? Llavors, dir-vos que també aquí, després teniu dintre de l'aula virtual aquesta de webinari Stack, teniu la presentació i aquí teniu l'enllaç al model de virtualització de la docència, no? Que sapigueu que des del Servei de Recursos Educatius hi ha aquest model en el que ajuden en tot els processos per poder crear aquestes assignatures o titulacions en modalitat virtual. Perfecte, doncs ara ja sí que passarem al que dèiem de l'ús d'aquestes aules per retransmetre classes. Vale, això ho tinc, el que faré serà, deixo de compartir la presentació, compartiré la meva pantalla. Vale, perfecte. Com us deia, aquesta és l'aula de webinari Stack que us comentava abans. Aquí després trobareu les enquestes i tota la llista dintre de curs 22-23 trobareu la llista de totes les formacions que estem fent durant aquest curs i, com us deia, amb diferents enllaços o recursos d'aprenentatge que s'han utilitzat. Fixeu-vos que també aquí a l'esquerra tenim el de 21-22, 20-21, 19-20. No? Són just quan vam començar a fer aquests webinars que els hem mantingut després i que teniu aquí tota la llista del que hem estat fent i que podeu revisar. I en totes també trobareu després un vídeo que les acompanya. Sí, no són com a cursos. Em pregunta si són cursos. No són tant com a cursos, sinó que són la mateixa sessió que estem fent avui, el que fem és que l'enregistrem. Llavors, totes les que hem fet, veureu que n'hi ha moltíssimes, o sigui, del 21-22, totes les formacions que vam fer, i entro un moment perquè ho veieu. Tot a punt per l'aula virtual, i fixeu-vos de què, tenim tota la documentació que es va utilitzar i la sessió enregistrada. Ús de la càmera, que és el mateix que farem avui, ús de tauleta digitalitzadora, confectivitats i recursos. Fixeu-vos que estan absolutament totes les formacions que vam fer a nivell de webinar. Després, si fem profits que ja són presencials, únicament presencials que no són virtuals, aquests sí que no els enregistrem. Però tots aquests que són webinars, tots, els teniu aquí. I la veritat que és interessant, i més si hi ha gent de nova incorporació, que potser s'incorpora ara a la URB, trobo que és una informació molt valuosa, perquè bueno, trobareu que hi ha moltíssima, moltíssima informació. Llavors, aquí a 22-23, tot i que ja se n'han fet més, nosaltres
sí que ens basarem en aquest, en el 2, val? Perquè en principi aquesta sessió és una sessió que ja s'havia d'haver fet al setembre. Al final no es va fer perquè no hi va haver prou inscrits. I llavors aquest era el registrament que vam fer el 21-22. Hem canviat cosetes, però bueno, tot i així, tota l'explicació de com funciona l'aula la teniu aquí en aquest vídeo també. I a part, presentació de diapositives, com us deia, i això d'aquí que és el que veurem ara, ús de les aules per retransmetre classes. Això és una guia que està en obert, podeu accedir quan vulgueu, i en el que expliquem justament el que veurem ara, no? Quin tipus d'aules tenim amb equipaments, quins equipaments tenim i com utilitzar-los. Josep Maria, com ho tens? Has pogut entrar des del portàtil? Ens veus? Sí, vale, perfecte. Moltes gràcies. Val, doncs, mireu, d'aules, diferenciem dos tipus d'aules segons la càmera que tenen instal·lada. Val? Una és la càmera de sostre, que és una càmera com la que, bueno, que es veu a la imatge. No sé si ho veieu prou bé, si no ho faig una miqueta gran. Fet així una miqueta més gran. És una càmera que està penjada, la tenim aquí al darrere, que està penjada, com, igualment com amb el pal que tenim al videoprojector, i de fet està per darrere, cap al final de l'aula, i és una càmera que està penjada allí, just per, ja us dic, just per darrere del projector. I després tenim unes altres que són càmeres així de flexo. Val? Diem de flexo perquè el que tenen és un suport, que és un braç articulat que està directament agafat a la taula del professor o professora, i que llavors nosaltres també la podem moure. Ara veurem les diferències entre elles i quan utilitzarem una aula o una altra. En aquest cas, pel que fa a la càmera de sostre, dir que el que ens permet és bellugar-se en tots els seus eixos, és a dir, podem pujar, baixar, dreta, esquerra, té zoom també per apropar, després veurem que té un zoom bastant gran per apropar, allunyar-nos, és a dir, ens permet fer tot tipus de pla segons ens interessi en cada moment. Sí? Llavors, el que farem és, primer de tot, us ensenyo una miqueta quines possibilitats té, i així ja parlem una miqueta dels equipaments, ja no només de la càmera, sinó també del micròfon, etc., i les possibilitats que tenim, i després ja sí que veurem en detall com treballar amb aquests equipaments. Llavors, jo ara el que faré, me n'entorno cap aquí, deixo de compartir, i el que faig és ficar-me a mi en gran. Val? Al principi, hauríeu de veure després la càmera en gran. Val, llavors, aquí, el que podem fer, com us deia, tenim un comandament que podem directament moure la càmera cap on vulguem. El que hem fet també, perquè no haguem d'estar tota l'estona buscant el plano que ens interessa, també hi ha unes memòries que ja estan preparades. Llavors hi ha solament un botó, que després us mostraré, que és un botó que té la icona aquesta, que és una càmera, que jo cada cop que li dono, el que fa és va a buscar un pla diferent. Val? Aquí agafa una mica la taula del professor, agafa també una part de la pissarra, després agafa també, torno a clicar un altre cop i se'n va a buscar una altra memòria. Val? Llavors ara el que està buscant és, el que ha agafat és l'altra part de la pissarra. No? Quan tenim aquestes aules que la pissarra és molt gran, el que fa és dividir-la i agafa només una part o agafa només una altra part. Si li torno a clicar un altre cop, busca un altre pla i en aquest cas m'agafa tota l'aula. Sí? Que això el que em permet és que si en algun moment jo vull fer alguna intervenció i em vull bellugar per aquí, per damunt de la tarima i bellugar-me per la pissarra, doncs en tot moment se'm veu, no? Des d'aquí se'm veu. I ja aprofito també per comentar-ho del micro, que porto el micro aquest, que és un micro de solapa, porta una pataca, és inalàmbric, i llavors això que em permet és que jo em puc bellugar tant per aquí com quan jo em giro a la pissarra i escric el que sigui, en tot moment el micro em segueix, no? Si tinguéssim un micròfon que el tinguéssim al damunt de la taula, si jo m'allunyo, doncs el so no s'escoltaria del tot bé. Llavors, per això, de solapa, jo em puc bellugar i tota l'estona m'acompanya i la distància que tinc amb el micròfon sempre és la mateixa. Si jo torno a donar-li un altre cop
a la mateixa icona, el que fa és, encara em dona una altra de les, dels predeterminats que tenim, de les memòries que tenim, i un cop ja hem acabat, fixeu-vos que aquesta ja és un altre cop la primera, és a dir, quan acaba, el que fa, si tinc, tenim, dependrà de la classe, de l'aula, però si aquí tinc, per exemple, 4, el que fa és passa a l'1, passa al 2, passa al 3, passa al 4, quan arriba a la quarta, que és l'última, li torno a donar un altre cop al mateix botó, torno un altre cop a la primera. Vale, llavors anem fent així com un bucle i puc anar seleccionant la que jo vulgui. Si aquestes, ja, aquestes memòries m'estan bé, doncs perfecte, ja ho tinc solucionat. Selecciono la que vulgui en cada moment de la sessió i ja ho tinc. Si el que vull és fer un pla que sigui diferent, que sigui més tancat en algun moment o que pugui agafar un tros de la pissarra, si per exemple, si jo agafo aquí i faig 19 de l'1 del 23, val? Aquí a la pissarra. Jo el que puc fer és, puc anar, aquí tinc com un petit joystick, després ho veurem, també a la imatge, vosaltres ho veureu millor des de els que esteu en remot, però bueno, és com un petit joystick que jo des d'aquí puc anar seleccionant i puc fer, per exemple, zoom, i puc anar a buscar el, la part que a mi m'interessa, la pissarra, per exemple, no? Per exemple, em vaig cap aquí, faig una mica més de zoom. Fiquem les memòries realment perquè, perquè no heu de fer això cada cop, eh? Si fiquem les memòries directament ja salteu. Però que sapigueu que si en algun moment puntual necessiteu fer algun altre tipus de pla, el podeu fer, no? I aquest és el zoom màxim que agafa. Veure? Ah, no, no, ui, encara agafa més. Fins aquí. Pues perquè se'm vegi tot he de treure una miqueta de zoom. Val? És a dir, passar, o sigui, el zoom, primer ha d'explicar les memòries. Sí. En el moment que jo de la memòria vull passar aquesta manera de fer més personalitzada, directe. Simplement entro aquí i ja està. Sí. No has de fer res més. Aquí. Ara ho comentarem, eh? I ho veureu també des del remot. Em pregunta si s'ha de fer alguna cosa més un cop jo estic fent les memòries, si després vull fer-ho de forma manual, com ho estava fent, si he de fer alguna cosa més. No, al principi jo he fet això, ja està. I de fet, ara, si vull tornar un altre cop a les memòries, jo li torno a donar un altre cop al botó aquest d'aquí i fixeu-vos que ja me la busca. Em va buscar la següent a la que estava, no? Si estava a la 1, doncs ara m'ha saltat a la 2, que està agafant l'altra part de la pissarra. Torno a donar, m'agafa tota l'aula general. Li torno a donar i anirà a buscar aquesta memòria que, estem, que esteu veient aquí. O sigui, és així de fàcil. Després veurem que sí que hi ha en alguna ocasió, que també ho tenim ficat a les guies, que si en algun moment no ho respon, hi ha el botó aquest d'aquí de la l'1, que és com per seleccionar i dir-li, és aquella càmera. A vegades, si li dones el 2 o un moment que no us estigui funcionant, li doneu a l'1. Ara ho veurem, eh? No patiu, els que esteu en remot, que ara ho veurem tant en un vídeo com a com un PDF que tenim. Però bé, això és una miqueta el que ens permet aquesta aula. L'aula que tenim, la càmera de sostre. Pot fer un sobre la taula del docent? Sí, sí. O sigui, que jo el que puc fer és... Val, però això ho comentarem, eh? Depèn de què vulgueu fer. Si el que voleu és mostrar algun objecte, alguna cosa que tingueu al damunt de la taula, recomanarem que utilitzeu l'altre tipus d'aula, la que tenen el braç articulat, perquè aquell sí que el teniu aquí i podeu manipular. Tot i així, per alguna cosa, sí, fixeu-vos que jo intentaré... Faig un zoom, heu d'agafar-me a mi, me'n vaig cap aquí per la taula, no? Per exemple, ara si puc agafar el cartell aquest d'aquí. Val? O sigui, això és el que jo em puc apropar fins a la taula. Sí, o sigui, en un moment puntual sí que podria fer i ensenyar alguna cosa. Però insisteixo, en que si... Amb aquesta. Sí, sí, no, funciona molt bé. La veritat que té molt de zoom i la qualitat és prou bona. Això que té el zoom màxim que em dona. Val? Molt bé, trec una miqueta de zoom, una miqueta de plano, pujo... Això sí que us passarà. La dreta i esquerra haureu de fer una miqueta de prova error, perquè clar, està... Primer, que us està mirant cap a vosaltres i després, a més, és que està com invertida. I bueno, simple, a dalt i baix sí que correspondrà perfectament. Dreta i esquerra, us equivocareu segur. Seguríssim. Però bueno, és... Això, la projecció és invertida. La projecció és invertida aquí. Vale, és que això després ho veurem també.
Clar, m'està preguntant, ell està veient des del projector la nostra càmera i em pregunta que per què es veu invertida. És una cosa del Teams, o sigui, no és cosa de la càmera ja, és una cosa del Teams. El Teams el que fa és que decideix que la nostra càmera és més còmoda o més natural per nosaltres que ens veiem amb l'efecte aquest mirall. És a dir, que si jo aixeco la mà dreta, que jo diré, em vegi a la meva càmera com realment si estigués en un mirall. Sí? Clar, què passa? Això significa que està invertida. Llavors, aquí, quan jo he ficat el text a la pissarra, tu l'has vist al revés. Però no ens hem de preocupar. És realment la nostra càmera. Des d'allí ho estem veient perfectament i l'enregistrament queda perfectament. És simplement una decisió de Teams, que de Microsoft, que decideix que creu que és més natural. I realment és així, eh? Perquè si no, jo estaria aixecant la mà aquí i per mi era com si estigués aixecant l'altra. No? Provocaria aquest efecte. Això alguna vegada ho havíem consultat i ens havien dit que en algun moment ficarien l'opció de que tu puguis decidir si vols aquest efecte mirall o no. Ara, de moment, simplement és el que està predeterminat i no hi ha una altra opció. Però no heu de patir. Ja està la guia també, que no patiu, perquè el primer dia també ens vam assustar nosaltres. Ostres, està tot al revés, ara què fem? No. O sigui, realment només ho veiem nosaltres aquí, que està invertit. Val, perfecte. Doncs, si us sembla, torno a compartir un altre cop el meu escriptori. Ara heu d'estar veient la mateixa guia que dèiem abans. La càmera aquesta de sostre, o sigui, les aules que tenen la càmera de sostre. Bueno, primer, no hi ha cap aula que tingui les dues de forma simultània. És a dir, o hi ha l'aula que té la càmera de sostre o l'altra que té la de flexo. La microfonia sí que és exactament igual. Tota la resta d'equipaments pel que fa a ordinadors, etc., tot és igual. Però sí que hi ha aquesta diferència i mai trobarem una aula que estiguin les dues. Per tant, quan recomanem utilitzar aquest tipus de càmera? El més important de tots, la primera opció, que és quan volem escriure a la pissarra. O sigui, això sí que claríssimament. Si hem d'utilitzar la pissarra, si és de forma puntual, potser no, però si ha de ser important dintre de la nostra sessió, importantíssim agafar aquesta d'aquí. La de flexo, per algo puntual, sí que la podem més o menys alinear i que es vegi, però si, per exemple, jo escric allà, amb la de flexo que tinc aquí, per molt que l'orienti, em costaria molt que realment es veiés bé. Llavors, si utilitzem la pissarra, sempre important utilitzar o demanar, quan sol·liciteu a la reserva de l'aula, que sigui una que tingui aquesta càmera. També per moure's davant de la classe, el mateix que per la mateixa raó. O sigui que amb l'altra també ho podríem fer, la podem orientar, però amb aquesta queda molt més natural perquè la tenim centrada a l'aula, té una visió més semblant, tot i que està més alta, evidentment, però més semblant a la que tenen els estudiants que estan aquí a l'aula. I fer una explicació des de la taula del professor que ens serviria tant aquesta com l'altra que veurem després, que té el braç articulat. Val, si us sembla, veiem. Aquí teniu també un vídeo. Li dono un moment al play. Val, també té una veu en off que la trec, eh? O sigui que també està explicat. Llavors, aquí el que veurem és primer engegar l'aula. Val, aquí. Una cosa important també. Clar, dependrà de l'aula. O sigui, no podem generalitzar que totes són exactament iguals. Bé, ja ho sabeu, que hi ha de tot tipus. Però sí que s'ha intentat que tota la part aquesta del rack, l'armari aquest que conté tots els equipaments, que no s'hagi de tocar res. És a dir, que l'únic que hem de fer és engegar la regleta aquesta que tenim a la part superior i després engegar l'ordinador, que el tenim a baix de tot. Però important, ja ho fiquem aquí també, no tocar cap control dels dispositius. No tocar, sobretot, tota la part aquesta d'àudio. Perquè després, si no, o l'àudio, o aquest és el receptor del micròfon i aquesta és la taula que controla l'àudio, la que entra de l'ordinador, la que és el micròfon, micròfon de l'aula, micròfon que entra a l'ordinador perquè ens funcioni el Teams. En principi està tot ja fet i col·locat perquè funcioni. I el problema el tenim quan comencem a manipular i després arriba el següent i allò no funciona de cap manera, se'ns acopla, s'acopla el micròfon, s'acopla el... O sigui, la idea és que ja estigui tot preparat simplement per connectar, obrir i ja està. El Ramon pregunta, segons la descripció dels aularis, l'aula A, de l'aula A101, té les dues càmeres. És cert això? Del campus Catalunya parles o de quin campus? Això també ho veurem, eh? Cada campus, cada centre treballa una miqueta de la seva manera, de ses alades. Doncs ho desconec. Jo pensava que no n'hi havia cap que tenien les dues. Mira, ho consultarem.
Jo pensava que no n'hi havia cap, que tinguessin les dues de forma simultània, però era la consulta. Si és a salades, la A101. No sé, potser en algun moment sí que es va posar per algun, per alguna sessió o alguna cosa, però en principi, tal com es van planificar al principi, era que o una o l'altra, no? Perquè així el que es feia era que abarcàvem el màxim número d'aules i no centralitzàvem solament que n'haguessin tres superben equipades, però que després quedés gent sense poder utilitzar, no? Llavors la idea era de que fossin o una o l'altra. Ho faré la consulta, val? Això no tocar cap tipus de control, això també ho veureu després que ho posem a l'altra guia en PDF. Aquest era el micròfon. Això era de temps de Covid. Sí que hi havia, tal com et donaven el micròfon, et donaven aquestes fundes que podies utilitzar. Val? Ara ja no és necessari, tot i així aquí el vídeo s'ha quedat encara de llavors. Té una pinça, el micròfon, bueno, com el que porto jo aquí, simplement se li diu això de solapa, el fiquem centrat i més o menys a un pam de la barbeta. Val? Més o menys en aquesta alçada ja s'escolta correctament. Això pel que fa al micròfon i això és la petaca. Val? A veure, aquí. Això és la petaca que jo porto aquí penjada. Com a coses importants, mira, em sembla que si tiro una miqueta més cap endavant, aquí. Val. Aquí està més en detall. La part superior, com important és, bueno, és que no té cap secret, eh? O sigui, off i on. Sí que és veritat que al mig hi ha un altre pas, que és l'standby, que és que està engegat però que no està retransmetent. Simplement obvieu-lo, però assegureu-vos que l'esteu ficant cap a l'on, no? Que no està col·locat a la meitat, sinó que està realment a l'on. Després, aquesta és la pinça amb la que jo ara m'ho he agafat aquí, per exemple, la butxaca del pantaló, us podeu agafar el cinturó, on sigui. Més que res sí que és important que la porteu agafada, que no la deixeu damunt de la taula, perquè si no, quan us aixequeu, caurà per terra, no? Perquè no hi pensareu en agafar-la i és habitual que després caigui per terra. Aquest connector d'aquí és la connexió del micro, no haureu de fer res, ja ve connectat. I aquesta d'aquí és l'antena. I l'antena tampoc heu de fer res, simplement que quan us el col·loqueu, o si el fiqueu a la butxaca, que us assegureu que l'antena sempre està cap a dalt. Si ho fiqueu a la butxaca i l'antena queda cap a sota, podeu tindre problemes a l'hora de que... Això el que fa és retransmet directament a el que hem vist abans allà al RAC, a l'armari on tenim tota la part tècnica, i el que té el receptor. Llavors, si no es comunica bé, tindreu aquests talls. Simplement que estigui a la vista, ja està. Com que és una distància molt curta, no hi ha problemes. Val, això que estigui en on... Vale, obrir l'espai del PC, tot això m'ho salto ara. A més, aquest any aquí han canviat, bueno, no sé si ja ho heu fet, perquè des del setembre ja és així, però han canviat, ja no s'havia de ficar, o sigui, quan accedies abans havies de ficar si eres PDI, si eres PAS, o si eres estudiant, el teu DNI, després quan entraves obries el navegador i havies d'obrir el correu, tornar a ficar un altre cop la teva... Ara tot això ho han tret, simplement fiques el teu DNI, accedeixes i ja se t'obre el teu Teams. Si tu obres el navegador i obres el correu de la URB, directament ja se t'obre, no cal que tornis a posar a l'usuari, etc. O sigui que està molt bé. I per accedir, aquí també teniu al damunt de la taula, bueno, el mateix que estàvem abans fent Zoom, el paper aquest que hi havia aquí, ja us indica com fer-ho. O sigui que m'ho salto perquè no és important ara. I com accedir al Teams, entenc que la majoria de vosaltres també sabeu com fer-ho, si no, després ho veurem com s'accedeix des d'una aula, de forma molt, molt ràpida. Salto. Val, me'n vaig aquí, que és el que hem comentat abans. Val, el monitor de l'aula ho veiem que està invertit. D'acord? El que comentàvem abans. Si, per exemple, fiquem a la pissarra, veiem que aquí queda invertit. En canvi, des dels estudiants o l'enregistrament, queda bé, es veu correctament. És pel que dèiem abans, de la forma aquesta que fica el mirall, l'efecte d'aquest mirall des de Teams. I posicionament de la càmera. Val. Aquí, simplement perquè veieu, la càmera és aquesta i com es va bellugant. Val. Aquí el que fem és clicar aquest botó. Ara el veurem en detall, Ara el veurem en un altre detall, que tenim una imatge que es veu millor al comandament, però cada cop que li donem aquí, el que fa la càmera és ja va buscar aquella memòria que té i situa, es col·loca amb el zoom que toca, la posició que toca, etc etc. Val. I aquesta és la icona. Aquesta d'aquí, que té aquesta icona com de càmera.
Doncs clicant el botó aquest és el que et dèiem abans. Val? Anem saltant de memòria en memòria, quan arribem al final torna un altre cop cap al principi. I així, si aquestes memòries ens serveixen, simplement anar clicant aquest botó ja ens serviria. I el que dèiem de l'1, aquest és el botó 1 que comentàvem abans també. Si en algun moment no us funciona o arribeu a l'aula i li doneu aquí i no us està responent, solament que li doneu en aquest botó 1 d'aquí és perquè el mateix comandament pot controlar més d'una càmera. Llavors, sempre estan configurades aquestes perquè sigui la càmera 1. Li doneu a l'1 i després veureu que ja us torna un altre cop a respondre. A vegades, quan ho fas de forma manual, pot ser que en algun moment o que cliquis el botó o que cliquis un altre o que se'n vagi, simplement torneu a donar un altre cop al botó 1 i ja veureu que funciona. Això si us passa, eh? Si no, ja heu vist que jo he pogut fer-ho tot i en cap moment he hagut de clicar el botó 1. Inclús quan he arribat, tampoc. Perfecte. Perfecte, doncs així de fàcil. Teniu aquí el vídeo, el que us deia, també teniu la guia ràpida en PDF, és exactament el mateix, la reviso així molt ràpid. Vale, engegar l'aula, ja heu vist que solament és obrir la regleta que tenim a la part superior i l'ordinador que tenim a la part inferior, no tocar cap dels controls dels dispositius, sobretot de microfonia i d'àudio. El micròfon, el de la protector aquest ja no cal, simplement el col·loquem aquí, centrat a un pam de la barbeta i a l'on, d'acord? I sí, l'antena que estigui per fora, si ens ho pengem. Tot això del Teams, de moment, m'ho salto. I fixeu-vos aquí, no? Aquí es veu molt gràfic. Memòria 1, memòria 2, memòria 3, totes les que siguin, un cop arribem a l'última, tornem un altre cop cap a la memòria 1. Des d'aquest botó d'aquí, que és aquest que està aquí posicionat. Qualsevol problema que tenim que no ens està responent, cliquem el botó 1. I ja està. Sí? No sé si hi ha algun dubte. Ui, sí, hi ha algun dubte molt llarg aquí. O qui ho ha ficat? O si ho l'has llegit. Ah, no, això és jo. He sigut jo. Vale, gràcies. Molt bé. Això pel que fa a la càmera de sostre. Pel que fa... La part de... Jo no em diu més... menys tècnica, aquí llavors, diguéssim, tu has d'anar aprenent quina memòria et convé en cada moment de... Sí. És una altra història, perquè diguéssim, l'aprenentatge de dir... La sanificació, com per dir d'alguna manera, no? Sí. És una qüestió que va a banda, diguéssim, no? Sí, clar, tu... Clar, em pregunta això, o sigui que si... Clar, és un afegit que en cada moment he de decidir quin tipus de càmera. O sigui, una miqueta fas una petita edició, una petita producció audiovisual mentre a temps real, no? Mentre estàs fent la sessió. A veure, és fàcil de planificar, si més o menys saps com serà la sessió. Amb aquestes memòries, ja et dic, agafes o la meitat d'aquesta pissarra amb la taula, probablement la majoria de sessions les podràs fer d'aquesta manera amb aquesta primera memòria. Però si pel que sigui en algun moment s'ha de bellugar, o potser fan una exposició o un grup i surten aquí dalt i som dos o tres persones, doncs en aquest cas potser sí que ens interessa llavors posar la memòria en el que és més general, no? De què es veu tot. Si segons la sessió que tinguis i com ho tinguis planificat, potser sí que ja pots pensar, vale, doncs aquí que me'n recordi de què tindré aquesta memòria, que me'n recordi que tindré l'altra memòria, però si no tampoc passa res, que vas passant, en aquell moment és molt ràpid. Posiciona molt ràpid, ara aquí, no, aquesta no em serveix aquí, aquesta no em serveix aquí, aquesta és la que millor em funciona, doncs deixo aquesta, no? O sigui que tampoc no és un... Sí, hi ha una part, diguéssim, de rodatge i d'entrenament, diguéssim, no? Sí. Sí. Una vegada aniràs de contínuament, toca el portés, i tant, ho tindràs per la mà. Sí, o sigui que això, que al principi, el millor... Ja veieu que és molt fàcil, el bo és que si... Si agafeu sempre una aula que tingui càmera d'aquesta de sostre, per exemple, veureu que sempre el comandament és exactament igual, el funcionament és exactament igual, les memòries pràcticament sempre són igual. A lo millor si hi ha alguna aula que és més petita, té una memòria menys, que no agafa la part de la pissarra d'allà, no? Però és que no té cap secret, no? I el que dius, o sigui, quan en portis dos, ja no vint, quan portis dos o tres, és que ja ho tens per la mà. Vas clicant, saps... Quina és la que millor et funcionarà en aquell moment perquè són aquestes les que hi ha. Que no n'hi ha cap d'aquestes que et funcioni? De buscar des d'aquí, que no té cap secret. O sigui que és molt senzill també d'utilitzar i no costaria res. Val, vaig veient... Judit, si hi ha alguna pregunta que vols que... Perquè veig que hi ha preguntes, que vas contestant?
Però si n'hi ha alguna que creguis interessant. Mira, si pots recordar el teclat numèric, les memòries, on les trobaran? Pregunta. En el comandament, si us plau. Sí, us torno a ficar la imatge. Vale. Gràcies. A tu. Així potser ho veieu millor. Aquest és el comandament de la càmera i és aquest que hi ha aquí. Val? Aquest, que aquí teniu la icona, eh? La icona és la càmera aquesta. I mira, sí, perquè abans m'havia oblidat d'explicar-vos. Aquest és el que dèiem per si no us funciona. Aquest és el joystick, entre comillas, que utilitzava jo abans per posicionar la càmera. Cap a dalt, cap a baix, dreta i esquerra. Dreta i esquerra, el que us dic, us equivocareu segur. No passa res, no és cap a un cantó, cap a l'altre. No hi ha problema. I aquestes d'aquí és el zoom. Bueno, és que no té cap secret, eh? És que les icones ja t'ho indiquen. Més i menys. Llavors, simplement, aneu fent zoom cap on us interessi i posicioneu on us interessi amb la rodeta aquesta d'aquí. I ja està. Pregunta si és el rec o icona càmera. Vas variant. El rec no, és tota l'estona aquí. És tota l'estona la icona aquesta que té la càmera. Vas pulsant el mateix botó cada cop i vas saltant d'una a l'altra. Val? I ja està, i això aquí el zoom i la diferent, les altres posicions que tenim aquí. Sí, correcte? Sí, no hi ha més preguntes, Jordi. Vale, gràcies, Judit. Val, doncs si us sembla passem a la càmera de flexo. La càmera de flexo, el que diem, és simplement una càmera d'aquest tipus, que és com una càmera web, però la veritat que té molt bona qualitat, i que està agafada amb un plat articulat. Llavors, aquí no tenim el comandament per pel·lucar-lo dalt i baix, sinó que simplement nosaltres el que fem és moure-la, movem el braç i, a més, podem moure també la càmera. La podem posicionar cap a baix, cap a dalt, dreta, esquerra. Ara veurem també el vídeo i fareu la idea de com és. Quan recomanem aquesta aula? Fixeu-vos que ja no hi ha l'opció de la pissarra. O sigui, la pissarra, recordem que ha de ser amb la de sostre. Aquí feu explicació des de l'aula del professor, ens funcionarà perfectament. I el que dèiem, abans que dèiem de fer el zoom i apropar-se molt, aquesta és ideal. Si això ensenya algun procediment que estigueu fent, que estigueu manipulant alguna cosa, algun objecte, algun document, alguna cosa, aquest us funciona molt bé, perquè la direccioneu directament cap a la cama, cap a la taula i us funcionarà molt bé. De fet, mira, us fico el vídeo. M'ho salto tot perquè tot és exactament igual, com engegar, com posar-vos el micro, tot això és exactament igual, el micro és exactament igual, com accediu, tot és exactament igual, inclús el que es veu invertit també, ja us dic que no és cosa de la càmera, sinó que és cosa del Teams, per tant, ho veureu invertit igualment, i ara a continuació veureu, res, és molt breu, com podem moure el braç articulat, cap a dalt, cap a baix, dret, esquerra, si ho podem... moure-ho i després la càmera també la podem posicionar cap allà on vulguem. O sigui, per fer algun procediment o algun document o algun objecte que tinguem a la taula, ens funciona molt bé. Ja us dic que la resta funciona exactament igual. És veritat que també són càmeres que, dic, no tenen comandament, sí que tenen comandament. Inclús pots fer zoom també. I pots fer zoom. I a més, si fas un zoom out, és a dir, que fas un zoom, treus zoom, té una panoràmica supergran i abarca moltíssim. Si t'interessa centrar-ho i tancar una miqueta el pla, vas fent zoom i també t'ho fa. O sigui, té un zoom també molt semblant a aquesta d'aquí, molt ampli, i que inclús això, que simplement si ho obres al màxim el pla, t'agafa la taula i pràcticament tota la pissarra que tinguis per darrere, si no és una aula molt gran. La guia ràpida, però és exactament igual també, tot exactament igual, perquè ho veieu, i simplement, al final, simplement que podeu bellugar vosaltres des d'aquí. Però la resta, això, que és exactament igual tot el procediment que heu de fer a l'aula. Dubtes sobre aquesta altra? No. Perfecte, gràcies. Però, si en algun moment, digues tu ets en una aula de... que té càmera flexo. Si t'està enfocant a tu, vas fent classe, les coses que... I en algun moment determinat, pel que sigui, encara que no t'havies previst, et sembla convenient escriure una cosa a la pissarra.
Pots fer alguna cosa? O... Sí, te l'agafarà. Si em preguntes si tot i així... Bé, no sé si ho escolteu bé, quan fa alguna consulta. Si no, jo ho repeteixo. Que ara parlarem d'això també, que és potser una dels problemes que, o de les qüestions a millorar en aquestes aules. Però ara ho comentarem. I em pregunta si, en aquest moment que estem amb algú de flexo, si després, en algun moment puntual, vull escriure a la pissarra, si es veuria. Sí que es veuria. Sí. Per exemple, aquí, que jo tinc la pissarra sobre aquí al darrere i aquí tinc la càmera, podria apropar-la i això d'aquí es veuria perfecte. I ja et dic que inclús també té el zoom i podria apropar-lo igual que he fet amb l'altre. O sigui, podries fer un zoom directament aquí. Si m'allunyo una miqueta més, clar, al final ja és una miqueta la perspectiva que tindrà i aniré perdent, inclús tindré reflexes, etc. No? Jo des d'aquí doncs, veig el reflexe, per exemple, de la porta a la pissarra. Llavors dificulta. No? Llavors sí que, si has de ficar una fórmula allí, sí que et diran, ostres, doncs no ho veig bé, no ho veig correctament, no hauria de ser aquesta. Ara, per escriure alguna cosa, fer un diagrama ràpid o el que sigui, funcionaria perfectament. I et dic que, a més, agafa un pla molt gran i que la podem bellugar. I si tenim la pissarra tot al darrere, això d'aquí et veuria perfecte, perfecte. Val. Pel que fa a altres recomanacions tècniques, una molt bàsica d'anar amb temps a l'aula, al final això, com més parts tècniques anem afegint i més equipaments anem afegint, evidentment més possibilitats tenim de que hi hagi algun tipus d'incidència o algun tipus d'error. No? Llavors, com més, amb més temps anem, doncs millor, perquè qualsevol incidència que ens trobem doncs tenim més temps, més marge de temps per solucionar-ho. Una de les recomanacions que també fem, bueno, estan les recomanacions tècniques que podria estar les pedagògiques, és que els estudiants que estan en remot valorar si els demanem que tinguin la càmera engegada. No? Al final ho veurem a les pedagògiques, no? Però perquè no es sentin una miqueta aïllats, és important també si tenen les càmeres engegades, tenen aquesta pertinença al grup, també serà més semblant a que estiguessin realment presencial aquí que no si estan a casa seva amb la càmera apagada. Nosaltres, quan fem aquests webinars, sí que, de fet, tenim configurat com que no podem engegar la càmera, perquè també a vegades hem fet sessions de que hi ha molta gent. I una altra raó molt clara és l'enregistrament. No? Al final, el Teams el que enregistra és la part central. Ara, la part central és on hi ha el que estic compartint jo. Però si no estic compartint res, el que fa és m'ubica les càmeres. Si la gent té les càmeres engegades, m'estan registrant a totes aquestes persones. Val? Després veurem una funció que té el Teams també perquè això no passi, però simplement és aquesta raó, no? Que després els registraments no quedin una càmera perquè si algú, per exemple, accedeix més tard i té la càmera engegada, en aquell moment, pum, apareix la càmera, després desapareix. I a la gravació això es veu. No? Per evitar això, simplement, nosaltres tenim configurat que no es vegin les càmeres. Però a nivell d'una aula, d'una classe, per fer algun tipus de dinàmica o així, sí que considerem que està molt bé que ells tinguin la càmera engegada també encara que estiguin en remot. Val, i això és el que dèiem del micro, que és potser el lloc que s'ha encara que es pot millorar, no? I és que el micro que està connectat al Teams és aquest, l'únic micro que tenim és aquest. Llavors, què passa? Dubtes que facin els estudiants que estiguin en presencial, el que hem de fer és una mica com repetir-ho, no? És a dir, doncs tal persona m'ha preguntat això i dono la resposta. Pot ser que s'escolti, que s'escolti correctament, però si ja en parla algú que està cap al final, depèn de l'aula, potser si també hi ha una miqueta de reverberació o el que sigui, doncs sí que recomanem. L'ideal seria que hi hagués algun micro, potser que agafés també una miqueta l'ambient, qualsevol consulta que poguessin fer, o com els programes de la visió i portar el micròfon cap aquí, cap allà, no? Que també ho podem fer, això d'aquí ho trec, simplement l'apropo a algú i pot fer, o el que diem, si algú ha de fer una exposició aquí, doncs directament se li posa el micro i ja està. Però això sí que és una de les limitacions que tenim en aquestes aules. Només tenim un micro, no agafa... És com molt direccional, està pensat per la persona que el porta, llavors simplement repetir aquests dubtes. Les preguntes estan en remot, sí que és... Clar, les preguntes que estan en remot, com que es connecten al seu micro, el micro passa per Teams, primer, si estem enregistrant, s'enregistra a Teams, i a més, aquí ho escoltem pels altaveus, que és com estem escoltant nosaltres, quan ens ha parlat la Judit i així, ho escoltem per aquí i s'escolta molt bé. Per tant, totes les persones que estan en presencial escolten perfectament el terremot. El problema el tenim és que el terremot no poden escoltar els presencials, no? Solament a través d'aquest micròfon. És la limitació així potser més clara que tenim.
I pel que fa al projector de l'aula... Ai, perdona, Judit, veig que tens una matxacada. I el micro tancat. Sí, perdona, sí. No, que abans havia abans que havia compartit en el chat sobre això de com dinamitzar, no, amb el tema del micròfon, que una pràctica també que és bona, que poden utilitzar, és que amb el mateix micròfon que tu portes de solapa i amb el mode càmera que et va seguint, d'acord? Tu tens els alumnes virtuals al Teams, els alumnes veuen en el projector els seus companys virtuals i si tu actives aquest mode de càmera, si fas una pregunta i vols dinamitzar, tu aixecant-te amb el teu de solapa pots anar passant i apropant el micro, no? També te vas anant movent, no estàs situat sempre a la cadira, allà a la taula, és més dinàmic i vas passant entre el so superbé, vas passant la solapa, entra el so directe bé a Teams, o escolten des de a casa seva i els alumnes, com que ha dit el Jordi, entra el so directament bé ja o estem escoltant en presencial, doncs dona una dinàmica i ho fas més interactiu i no fas que els virtuals siguin passius o a l'inrevés que no senten, no? El so, l'ambient. Llavors, potser també utilitzar aquests comandaments d'una manera més dinàmica, aixecar-se, poder, que és molt fàcil, el que has dit tu, que té la memòria, però també pots, amb les fletxetes, pots intentar doncs, que enfoqui els companys que estan parlant, no? I és una manera de donar-li una mica extra, no? De moviment i dinamisme a la assignatura, bueno, a la classe que estàs fent magistral o seminaris. Se pot intentar i realment funciona. Sí, sí. Que passa que, bueno, és... Només ho volia comentar com a dinàmica així més metodològica. Sí, sí, perfecte, perfecte. Sí, gràcies, Judit. Preguntaràs si la càmera et segueix. No és que et segueixi la càmera, és a dir, tu tens la memòria que hem vist abans, que és com molt oberta, que agafa pràcticament tota l'aula, però no et segueix. Tu després sí que podries ubicar. Si el pla aquest més general no et serveix, mira, de fet, podem provar. Jordi, la que et segueix, aquella que detecta el moviment? No, però aquesta és una altra. Aquesta és una altra. No, aquesta està pensada per altres coses i aquesta sí que no està en aquestes aules. Aquella té una pulsareta i, de fet, les estem provant encara. Porta una pulsareta i llavors la càmera sí que et segueix a tu. Però està pensat ja per persones amb certes discapacitats, de que ho tinguin després molt directe al seu ordinador. Vale, sí. Vale. Les estem provant. De fet, aquesta setmana havíem de fer proves. Però aquestes sí que no estan ubicades a totes. O sigui, i a més estem pensant a veure com es gestionarà després, no? Si estarà ubicada sempre en una mateixa aula o es podrà moure, ja es veuria. Però aquestes no és que et segueixin. El que passa que tu sí que pots més o menys treballar amb el pla que a tu t'interessa. Exacte. Però no és difícil. La Susana és que ho pregunta, fas tu el pla i el mous amb el mateix comandament. Sí, amb el comandament ho va llogar. I si no fiques el pla el més obert possible, clar, l'última fila no farà segur, perquè la càmera està ubicada just on està l'última o una miqueta per davant. Però la resta de classes sí. Sí, sí. Mm-hmm. A una conferència que l'estan enregistrant o com fan aquí els consells de govern, per exemple, i la càmera està ubicada al darrere del tot i la persona que fa una pregunta el busca, l'agafa des del darrere, però més o menys ja t'orientes, no?, de qui està fent la pregunta. Doncs... Bueno, crees el dinamisme ja, no?, ja la sessió. Sí. No està només el pla enfocat així des de... Sí, sí, total. Sí, sí, sí. Vale, merci. Gràcies, Jordi. A tu. Vale, el del projector de l'aula... Bueno, això, que també en altres sessions també ens preguntaven. Aquí a l'aula el que es veu és el mateix que estic veient jo a la meva pantalla. Vale? O sigui, l'ordinador del professor o professora és el que realment s'està veient allí. Jo ara, com que tinc el navegador i estic compartint solament la pantalla amb el navegador, és el que es veu aquí. Quan jo tinc el Teams obert, el veu el Teams. Llavors es veuen les càmeres de les persones que fan la intervenció, etc. No? I també se'ns preguntava, ostres, però des de quan estàs en remot, el projector no es veu del tot bé. És que llavors no és important. És a dir, insisteixo que el que es veu aquí el projector és el que jo tinc en pantalla. Com que jo estic compartint aquest navegador, des dels que esteu en remot no ho heu de veure a través de la meva càmera, sinó que ja ho veieu a través del Teams i veieu el que jo estic compartint perfectament. Veieu el navegador amb les seves pestanyes o qualsevol programa que jo tingui obert. És a dir, vosaltres no heu de veure correctament el projector. El projector és per l'aula. I tot allò que jo estigui compartint, vosaltres ho veureu perfectament perquè ho estic compartint des del Teams. Val? Ja està. I després això, controlar el temps.
qualsevol... No, per tant, el ha de pensar a compartir. Clar. Clar, obre un pobles, posa TV, no sé què, fa, els que estan aquí, jo el tenen, i els que estan en remot... No veuen res. Res. Sí, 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 ho tenen present. Sempre t'avisaran. I això també, una de les coses que també està per aquí, el que fem nosaltres, per exemple, avui amb la Judit, que hi hagi algú, millor si tens 30 estudiants de remot, doncs sí que diràs, ostres, doncs, que no tothom pugui engegar el micro quan vulgui, no? Però escolteu, però potser sí que pots delegar a algú, ja sigui des que estiguin presencials com que estiguin en remot, de dir, jo estaré pendent del xat, però, si us plau, si hi ha alguna cosa o qualsevol cosa o que no es veu o que no m'escolteu, tu mateix connecta el micro i diguem, escolta, no ho veiem, no ho estàs compartint, no? Que tinguis algú, igual que estem fent amb la Judit avui, no? Doncs hi ha una pregunta, perquè si a mi se'm passa per alt, que hi hagi algú que t'alerti. També en parlarem, d'això també està una miqueta més cap endavant. Simplement això de que el de remot és molt fàcil, i més quan no estem acostumats, que el de remot al final és que ni te'n recordes d'ells, no? I de cap d'estona mires i dius, tinc el xat ple de preguntes, i són preguntes de fa 25 minuts que ara ja no encaixen, no? Doncs una de les solucions pot ser aquesta, que hi hagi alguna persona, ja sigui en remot o així, que diguis, tens un ull aquí, qualsevol cosa que no es ve... I en remot seria més còmode, perquè et pot dir això, no? No ho estàs compartint, no s'està veient. Val, passem a la secció aquesta d'ús de la pissarra. Ostres, són les 11 ja. Vale, bueno, intentem acabar el que tenim. A l'ús de la pissarra ja ho hem dit. Càmeres que tinguin aquestes càmeres de sostre, importantíssim, aules amb aquestes càmeres. Ajustar la posició de la càmera, ja ho heu vist, que ho podem bellugar a través de les memòries o de forma manual. Val, quan jo estic compartint la càmera i, per exemple, vull mostrar alguna cosa de la pissarra que és important, hem de fer el que he fet jo abans. Val? Jo abans el que he fet, val? Des d'aquí, jo ara perquè estic compartint, ho deixo així compartint perquè ho veieu. Jo el que puc fer és, bueno, el que havia fet abans, me'n vaig cap aquí, no sé si ho veieu molt petit o no, però aquí sí que hi ha una opció que fica, espera, m'ho trec un moment, i jo el que fico és que aquesta càmera poner en primer plano para todos. Hi ha dues opcions, aquesta d'ancora per a mi, que això vol dir que jo solament ho faig gran, però solament m'afecta a mi, a la meva visió, i aquest que és que si hi ha 3 càmeres o 10 càmeres connectades, i jo dic que aquesta sigui la que estigui en gran per tothom, independentment de les càmeres que hi hagi, independentment del que sigui, que aquesta sigui la càmera que es vegi en gran. És una forma de controlar el que diem. Si vull que es vegi la pissarra i vull que es vegi en gran i hi ha 4 càmeres més connectades, que no m'ho divideixi, sinó que vull que aquesta es vegi en gran perquè es vegi bé la pissarra. Vale, així ho podeu resoldre. El Teams en té una, però que tampoc acabem de recomanar perquè és com molt senzilleta i si algú no es connecta amb els credencials podeu tindre algun problema, però amb OneNote o amb alguna d'aquestes i després formacions que hem fet també per treballar amb tauletes digitalitzadores, doncs funciona molt bé. No? I el bo d'això és que després pots compartir-ho. Un cop ja ho has acabat, tot allò que tu has escrit pum, ho comparteixes i ja ho tenen com a punts. Vinga, a veure si podem acabar molt ràpid. Va? Recomanacions metodològiques, l'última secció que dèiem també del que parlaríem avui, que ja n'hem dit moltes ja. La primera, que és la que parlàvem ara, això que el que estan en remot no senti desplaçat, que no es tinguem allà abandonats i després diguem, ostres, si hi havia gent allà connectada. No? I també important, des d'un principi, deixar clar com serà aquesta comunicació entre el que parlàvem ara també, de que potser delegar algú de dir, ostres, estigues tu pendent i tots els que tingueu algun tipus de dubte, doncs aixequeu la mà, si voleu intervenir o si voleu tenir una pregunta, l'envieu directament al xat o farem aquest bloc i després de cada bloc farem una sessió de preguntes. Val? Doncs espereu-vos perquè jo aturaré i llavors podeu fer preguntes, que esteu en presencial o en remot. O sigui, una miqueta marcar les normes d'ús, diguem, perquè ho tinguin molt clar des del principi i sàpiguin com desenvolupar-se. I després ja com a dinàmiques que podem anar fent, això que diem que no solament és una retransmissió de classes magistrals i ja està, sinó que també podem fer aquestes dinàmiques, no? I que tinguin aquest paper actiu els estudiants. Una eina que tenim és aquesta del Forms, que funciona molt bé. El Forms el que ens fa és poder crear diferents preguntes o qüestions durant la classe. Val? Llavors, que anem molt tard. Però el que et permet és fer una pregunta molt ràpida que pot ser
de verdader fals, per exemple, que pot ser de múltiples opcions, que pot ser un núvol de paraules, que tu fas una consulta i una pregunta o un text i llavors ells han de posar, van escrivint paraules que estiguin vinculades amb això. No? I va aquest núvol de paraules de que quantes més vegades ha sortit aquella paraula, més gran i més importància té en tot aquell núvol de paraules. No? O sigui que hi ha diferents opcions que són molt interessants, molt fàcils de crear. Aquí teniu l'enllaç de la documentació. I que es poden ser molt fàcils i molt, molt pràctiques per això, no? Per dinamitzar. I més si teniu classes molt llargues, doncs de tant en tant llançar aquesta pregunta, ho podran fer tant els que estan presencial, perquè és que és el mateix mòbil i podran accedir, no cal que accedeixin a la videoconferència, sinó que solament des del xat ja la podran contestar, i els que estan en remot, evidentment, els disfrutarà el xat i poden contestar. I després, a partir d'aquí, doncs es pot crear debat, es pot crear el que et vulgui, no? És una forma de dinamitzar la classe que no sigui això, que diem una retransmissió directament de classe magistral. Una altra opció també que diem, ostres, en aquest cas que tenim persones aquí, persones en remot, mira, la Judit ha ficat un... Perquè tu des d'aquí no ho veus. Ha creat una pregunta ràpida. No t'has notat aquest webinar? Sí, molt. Estic en ello. Vale, llavors des d'aquí contestes, envies. I ràpidament, i el bo és que ràpidament, veus, ja tens aquí les preguntes al mateix moment. Ho pots decidir també, si es mostren, si no es mostren, quan ho obres, quan ho tanques. És molt fàcil d'utilitzar, però realment li pot donar una dinàmica molt xula a la sessió. I després d'això, doncs això, pots crear algun tipus de debat o el que sigui. Hi ha diferents preguntes, o sigui, diferents tipologies. Val, torno cap aquí. Val, seguint amb això. També podem treballar en grup, no? Que a vegades pensem solament en presencial, doncs creeu grups aquí, que sapigueu que des de Teams té una eina que també està molt bé, que és el Breakout Rooms aquest. Això que et permet és crear grups virtuals dintre del Teams. Llavors tu dius, doncs si jo tinc, per exemple, 30 estudiants que estan en remot i aquí en tinc 20, doncs puc fer grups, per exemple, de 5. Aquí treballen en presencial en grups de 5, seran 4 grups de 5, i després allí al Teams és molt fàcil també crear aquests grups que poden ser de forma automàtica. Dius, mira, vull crear doncs 6 grups que siguin de 5 persones cada un. Fes-m'ho de forma automàtica. I el que fa és agafa totes aquelles persones que estan a la videoconferència i col·loca 5 aquí, 5 aquí, 5 aquí, 5 aquí, 5 aquí. I el bo és que després d'això el que crees és com petites videoconferències, petites sales, que poden treballar cada un d'aquests grups de forma individual, sense que es vegin uns als altres. I tu, com a docent, el que pots fer és accedir, doncs ara accedeixo al grup 1. Què tal, com aneu? Tot bé? Tal? Sí, perfecte, dubtes? Molt bé. Saltes al grup 2. Tal, què passa? No? I quan vulguis, dius, vinga, ens tornem a veure un altre cop tots a la sala general. I tots, pum, salten cap a la sala general. Pots tancar-les i poden fer moltes opcions, però que dinamitza molt bé, no? I pot funcionar molt bé. I per això que pensem que també podem fer activitats d'aquestes en grup, tant en presencial com en remot. Aquí el mateix, aquí teniu l'enllaç cap a la documentació. Avui no ho veurem per això, perquè ja anem fatal de temps, però qualsevol dubte que tingueu, ens comuniqueu amb nosaltres i encantats d'ajudar-vos. I després, bueno, proposar activitats de debat, que ja, com dèiem, amb el forn no serviria, o a lo millor treballant conjuntament també i que després cada un faci una exposició. Es pot funcionar molt bé, perquè si ens fa l'exposició algú que està en remot, ja ho hem vist que des d'aquí l'aula es veu i s'escolta perfectament, i si ho fem al revés, el mateix, podem ficar la càmera, les persones que estiguin aquí, i que facin. El problema que podem tindre aquí és el de la microfonia que dèiem. Val? Si és individual bé i si és en grup, doncs s'han d'anar passant el micro. No? És l'únic així pendent de millora que tenim en aquest tipus d'aules. Vinga, ja acabem, eh? Pel que fa a suport tècnic, si arribeu aquí i teniu problemes amb els equipaments que no funcionen o que s'acopla o el que sigui, la recomanació és que en lloc de tocar, el que heu de fer és contactar. Aquí no hi ha un paràmetre tampoc general, de que sempre a tot arreu és així. Cada campus és diferent, cada centre és diferent. Llavors, el que feu, el procediment habitual, no? Quan teniu alguna incidència, arribeu a l'aula i no funciona el projector, doncs el campus Catalunya s'actuarà d'una manera, a una altra d'una altra. Però els mateixos que porten projectors, etc., us ajudaran també amb qualsevol incidència que tingueu amb la càmera o amb el micròfon. I si el problema és de Teams, directament al SAU.
El servei d'atenció a l'usuari, teniu el telèfon i el correu electrònic. Qualsevol cosa, igual que si el vostre ordinador de despatx o el que tingueu de la URB, que qualsevol incidència l'envieu cap allà. I després, dir-vos que al final també el que teniu són altres guies relacionades, que tot això sí que ve vinculat al Teams. Si hi ha algú de nova incorporació que diu que no treballa mai amb el Teams, no sé com accedir, ni com entrar, ni com fer això d'aixecar la mà, ni... aquí teniu tota la documentació. Aquí la teniu per parts. A partir d'aquí són com diferents parts que considerem que poden ser interessants per a treballar en aquestes aules, però que sapigueu que aquí directament us porta al general. I tot i que espanta una mica perquè dieu, bona meva, quant contingut hi ha aquí, no us preocupeu perquè fixeu-vos que cada un dels punts és molt, molt breu. La idea és que siguin tots molt breus i que hi hagin vídeos també en aquells que considerem que és important que hi hagi vídeo, que és com més fàcil potser de seguir, o amb captures de pantalla. O sigui, no us espanteu, que veieu, hi ha molta informació, no. I sobretot la part bàsica és molt, molt senzilla d'utilitzar. I tot i així, insisteixo, que si teniu qualsevol dubte, contacteu amb nosaltres i encantadíssims d'ajudar-vos. I per aquí, no sé si teniu dubtes. No, Jordi, està tot correcte. Han preguntat només el del FOMS com, on estava la icona i els he indicat que està en el chat. Correcte. A l'antepenúltima i tal, i que, bueno, que ho provin amb una sessió que és molt fàcil, que surt una pantalla emergent i que et surten les opcions i és molt bastant senzill. Perfecte. Perfecte, genial. Doncs res més, per part nostra, res més. No he pogut veure la part d'accedir a Teams des d'una aula del campus virtual. Entenc que la majoria de vosaltres ja ho haureu fet i si hi ha algú de nova incorporació, això ens escriviu i us ajudarem en tot el que calgui. Ja veieu que aquí ho teniu tot documentat, durant tot aquest temps hem anat documentant aquí, però si hi ha alguna cosa que se us escapa o teniu alguna urgència, ens contacteu i ja està. Res més, només agrair-vos l'assistència i espero que us sigui útil i que feu moltes classes híbrides amb molt d'èxit.